treballem en àmbits com és les empreses, l'audiovisual. No sé com dir-t'ho, no tinc per tu un jardí tot. Bé, aquí tenim la taula jove amb nanos del Col·legi Viladoms, que van participar al segon campionat d'Scrabble en català de Sabadell. Sóc aquí si tu vols, i és ara el moment, vens o no. Sempre ja m'agradaria. Saps que no mentiria. Si en paraules només pogués canviar el món, si et prometo no cor segur que t'agradaria. Però de què et serviria? Els participants i finalment els escala Que ens divertiríem. Dir-vos també que els jugadors del Club d'Escrabble de Sabadell juguem els dimarts a partir de les 6 de la tarda allà a Camp del Sac, a la plaça de Creuat. I sereu tots benvinguts i benvingudes si veniu. Ara el sol brilla, però hi ha molts dies que també pot ploure.